Aquest mercat acaba d'obrir porta res fa ben pocs minuts i estarà obert fins diumenge al vespre. És la primera edició, com dèieu, d'aquest Rocaumbert Market i aquí el que podreu trobar són tot tipus de productes. Tenim articles de joieria, tenim roba, tenim articles de decoració. Això sí, tots tenen en comú que són de marques, de productors, de creadors locals i de proximitat. Creadors locals i de proximitat com, per exemple, la Maria i la Grati, les tenim aquí preparades. Què tal? Bona tarda. Compartiu parada, però sou dues marques diferents. Expliqueu-nos una mica què ens oferiu, què oferireu aquest cap de setmana aquí a Rocaumbert. Doncs jo sóc la Maria de Naturalente i porto productes d'higiene íntima, compreses de roba reutilitzables i bueno, una mica de productes així tot reutilitzables. Són tots productes fets a mà, podem dir? Sí, tots estan fets des del principi fins al final, des de triar la roba fins a l'acabament, estan tots fets per nosaltres, és artesà total. Esteu acostumades ja a participar en fires d'aquestes característiques? Què us aporta estar presents en fires com aquestes? Visibilitat, perquè els artesans, si no, no se'ns veu massa. I la gent, fins que no el toca, és una manera que potser no et compren aquell dia, però et veuen i un altre dia pensen en tu i en estimar el producte. Exacte, no? Donar una mica això, visibilitat i valor també doncs, a tots els artesans i creadores, i aquest mercat jo crec que és el que posa més en valor, no? Tot aquest tipus de parades i tots els productes que trobaran aquí. Doncs Maria, Grati, que hi hagi sort aquest cap de setmana, que vagi molt bé. Esperem que els hi vagi molt bé a elles, que hi hagi moltes ventes. Qui coneix molt bé l'oferta d'aquest Rocaumbert Market és l'Andrea Bosch, que la tenim, de fet, aquí al meu darrere. L'Andrea és coorganitzadora, podríem dir, d'aquest mercat d'aquí de Granollers. És la primera edició, un mercat que s'organitza conjuntament amb l'Ajuntament de Granollers. I ara ho explicàvem, ple de productors, de creadors locals. Per què heu volgut donar tanta importància a aquest fet, no? Que aquest mercat sigui íntegrament de creadors de proximitat? Bueno, la intenció realment és que totes les marques d'aquí de la zona, que sobretot ens coneixem entre tots, doncs tinguem l'oportunitat de fer un mercat durant aquesta època de Nadal, no? Que és l'últim cap de setmana abans de Nadal, i poder-ho enfocar a la campanya doncs, més forta. A nivell de participació, quantes parades tindrem aquí aquest cap de setmana? Doncs n'hi ha 44 que són marques, diguem, també hi ha alguna d'alimentació, però després hi ha 4 parades que són d'alimentació que podeu estar prenent alguna cosa a la zona gastronòmica. Doncs que vagi molt bé. Andrea Bosch, molta sort en aquesta primera experiència d'aquest Rocaumbert Market. Gràcies. Gràcies. Ho dèiem, més enllà per això d'aquest espai on hi ha tots aquests petits creadors, aquí durant tot aquest cap de setmana també s'hi faran tallers, s'hi faran concerts i a més a la part exterior hi ha una zona gastronòmica per tots els visitants. De fet, com dèiem, això està coorganitzat amb l'Ajuntament de Granollers. Ara amb qui podem parlar és amb la Gemma Jiménez, regidora de promoció econòmica de l'Ajuntament de Granollers. Destacàveu, Gemma, durant la presentació que volíeu que això fos algo més que un mercat d'artesans, també una experiència pels visitants. En quin sentit? Doncs que durant aquests 3 dies que tenim obert i que inaugurem aquest nou model del Rocaumbert Market, és que les persones que visitessin aquest espai, a part de trobar productes de proximitat i de consum responsable, doncs poguessin també disfrutar de l'entorn de la mateixa fàbrica, i hem organitzat també tot aquest espai exterior amb food trucks, amb establiments també de la ciutat, no? Doncs perquè també es donguin a conèixer, i al llarg de tot el cap de setmana hi hauran diferents actuacions també de grups musicals i de diferents ambients, no? També per captar diferent tipus de públic. És el que també hem buscat en altres espais que també tenim a la ciutat, com ahir inauguràvem el mercat de la plaça Berenguer. Doncs Gemma Jiménez, emplacem a la gent que ens pugui estar veient des de casa que vingui a passejar per aquest Rocaumbert Market aquí a la Fàbrica de les Arts de Rocaumbert. Us ho dèiem al principi, obert fins diumenge al vespre. Si us falta algun regal de Nadal, és una bona opció venir aquest cap de setmana aquí a Granollers.